com esteu, xiquets i xiquetes? Mireu, jo us vull contar un conte. Un conte que es diu L'eruga glotona. De segur que alguns el coneixereu. Bueno, vaig a començar. Escolteu, les orelles obertes, d'acord? Un beset. Mireu, hi havia una nit que era lluna plena, a la fulla hi havia un ou. Mireu, hi havia un ou. Que a poc, al dia següent, es va transformar en una erugueta molt petitona. I clar, l'erugueta va començar a menjar. A menjar. Mireu. El dilluns es va menjar una poma. El dimarts, 2 peres, mireu. El dimecres, 3 prunes. El dijous, 5 maduixes. I el divendres, 5 pomes. Oh, mare meua, esta erugueta. Però clar, la erugueta el dissabte havia de seguir menjant. Mireu. El dissabte va començar a menjar-se... Mireu, va començar a menjar-se una tarta de xocolata. Que bona! Un tros de formatge. Un tros de salchichó. I mireu, un gelat. I vinga a menjar. I sabeu què li va passar? Que l'erugueta li feia molt de mal la panxa. Clar, havia menjat tant durant tota la setmana i el dissabte va començar a menjar tot dolcet. Imagineu-se com se va fer. El diumenge va seguir menjant, però ja va començar a menjar la fulla verda, que és el que mengen les oruguetes. I mireu, i així menjant tant, mireu que gran se va fer. Es va fer tan gran que després va fer el seu capollet. I sabeu què va sortir després del capollet? Mireu. Es va convertir en una papallona. Espero que us hagi agradat. Un beset i conte contat ja s'ha acabat.